aquestes peces van ser escrites abans de la invenció del pianoforte, abans de que s'extengués el pianoforte a Europa. Ara anem ja, viatgem al segle XX, tenim programes, no? Suposo que aneu... Bueno, igualment us aniré explicant una mica de cada peça, perquè així podrem seguir una mica. Anem ja al segle XIX, amb un dels compositors que he mencionat abans, Frédéric Chopin, que quan celebrem el bicentenari del naixement. Doncs ell ja va escriure uns estudis, i molt jove quan els va escriure, que revolucionen el món de la concepció dels estudis, perquè són uns estudis que a l'hora de treballar, i de ser estudis per als pianistes, són estudis per al públic. Ja veureu, aquestes dues meravelles. La característica que tenen principal és que estan escrits sobre un motiu melòdic concret que es va repetint. I això podria semblar que serà un estudi bastant monòton, però ja veuràs com amb la seva imaginació aconsegueix desenvolupar l'harmonia, la melodia i la forma d'aquests estudis. El primer d'ells és un estudi lent, el motiu que repeteix és el desenvolupar això, l'home esquerra. I l'altre, el motiu que repeteix també està a l'esquerra.